L'alt preu dels aliments també impacta al Banc d'Aliments de Mallorca. Les donacions, tant empresarials com particulars, han baixat. Donacions de particulars, el 21 respecte al 21, van davallar un 70%. Donacions d'empresarials, del 21 al 22, comparant, estic parlant de l'any anterior, enguany en aquest cas estem a mes de febrer, el 22 al 21 pues van davallar un 67%. I mentre les donacions baixen, la demanda es manté. Aquí atenen un centenar d'entitats i es reparteixen uns 4.000 quilos de productes al dia, que arriben a més de 25.000 persones. Principalment aliments secs, però també productes amb una data de consum propera, com aquests de les cafeteries de l'aeroport de Palma. Cada dia a les 9 del matí recullen aquests aliments del dia anterior i es reparteixen a la mateixa jornada. Estan fent puesto perquè al Mercadona ens han d'arribar 78 palets de la gran recollida. I hem de fer puesto. I tot el que no arriba a les donacions s'ha de comprar. L'IPC dels preus fa que el Banc d'Aliments s'hagi d'ajustar al preu del mercat. Nosaltres antes, amb 1.000 euros, podíem comprar 1.030 litres d'oli de girassol. No sé com mallorquí si es diu girassol, no sé com se diu. Però ara en poden comprar 300 i pico. Això, evidentment, s'ha de distribuir a donar de menys. Per això les donacions monetàries són tan importants com aquesta, feta gràcies a la iniciativa Challenge Quilòmetres Solidaris, que ha lliurat al banc 1.400 euros.